Avui us portem una recepta refrescant per a l'estiu, una recepta que ha evolucionat en el temps, però nosaltres recuperarem la recepta antiga de l'aigua de civada, o com es diu popularment, de l'aigua civada. Voleu conèixer-la? Ens caldrà 250 grams d'ordi, de grans d'ordi, 125 grams de sucre, si pot ser integral. Amb el mateix sucre hem fet una mica de caramel per a donar-li color. I també necessitarem 2 litres o 2 litres i mig d'aigua. Els 250 grams d'ordi els hem de deixar a remullar 5 o 6 hores. Fixeu-vos en què s'han convertit. Ha crescut quasi el doble. La recepta és molt senzilla. Aboquem els 250 grams d'ordi a remullar dins d'una cassola i aboquem els 2 litres d'aigua i ho posem a bullir uns 3 quarts d'hora, d'acord? Fins que el gra rebentarà. Mentre hem deixat coure 3 quarts d'hora l'ordi al foc, us vull explicar que aquesta recepta a algú de vosaltres us pot parèixer un poc curiosa. És una recepta que encara molts de vosaltres coneixeu, l'aigua civada, però ara es tracta d'un granissat negre, tirant al color cafè. Aquesta recepta és molt moderna, perquè actualment es fa en grans d'ordi torrats, allò que popularment es coneix per malt o malta. Antigament es feia en grans d'ordi crus, com heu vist. Si vos fixeu, el gra d'ordi és totalment cru i nosaltres simplement el bullirem. Això farà que l'aigua civada antiga no siga tan fosca com la que tenim actualment. Això ja ha alçat el bull. Ara ho deixarem 3 quarts d'hora i després continuarem la recepta. Veureu que és ben fàcil. Curiosament, el cereal amb el qual es fa l'aigua civada és l'ordi. En valencià li diem ordi, perquè, si vos fixeu, la civada, en canvi, és un altre cereal, que el tenim així perquè el podeu comparar, que és prou diferent. Fixeu-vos que el color canvia, les espigues són més punxegudes, són més primetes, d'acord? Això és civada i això és ordi. Darrere l'aigua civada hi ha un producte molt interessant amb moltes curiositats que comencen pel mateix nom, perquè es diu aigua civada si es fa en ordi. Pròximament, en el nostre web, en tastaldací.com, us donarem totes aquestes curiositats i sabrem per què es diu aigua de civada si en realitat està feta amb ordi. Bé, com veieu ja han passat els 3 quarts d'hora, jo apagué ja el foc. Fixeu-vos quin color ha agafat això. És un color com rosat, d'acord? I és el color que agafa del secó, del mateix ordi. Deixarem que es refredi un poc i de seguida el colarem per obtindre el brou d'esta cocció, que serà la base per a fer l'aigua de civada. Amb el caramel que hem preparat, amb el mateix sucre integral, farem que la tonalitat de l'aigua civada de la recepta antiga siga d'un color daurat. Com hem dit abans, aquesta tonalitat fosca no la tenia abans. Per tant, amb aquest caramel i amb un sucre més tirant a negre, aprofitarem per a donar-li un color daurat. Bé, així com veieu tenim l'ordi ja cuit. Fixeu-vos que s'ha quedat una pasta molt de midó. Així estem calfant el caramel per a posar-li, per a que agafi una textura i un color més apagats, més foscos. I ara el que fem és colar el líquid en una altra cassola. Veieu com està molt amidonat. Deixarem que escórrega bé l'ordi, que amolle tot el seu suc i quan estiga ben escorregut posarem el sucre i el caramel per a donar-li color. Aboquem el sucre dins el suc d'ordi, d'acord? I així el caramel, veureu, el color canviarà completament a un color marronet, daurat, que anirà guanyant el rosa del principi. Ara l'abocarem en un bol i podreu veure'l millor. Fixeu-vos el coloret que ha agafat, d'acord? Això encara està calent. Ara això, una vegada estiga a temperatura ambient, posarem en un recipient i al congelador. Cada mitja hora li farem una volteta per a que no es faça una pedra. I després veiem el resultat.
Mireu el resultat de l'aigua Sivà, la recepta antiga. Com vos deia, el color és un color daurat, no té res a veure amb l'ordi torrat amb el qual el fan actualment. I fixeu-vos també la textura, com que l'ordi té una certa part de midó, pareix molt més suau, molt més cremosa, com més melosa fins i tot. Conforme li poseu més caramel o menys, també deixarà més gust. I, òbviament, és molt més nutritiu perquè el malt, el gra, no està torrat. Bé, ja heu vist la recepta, és molt senzilla, només té 3 ingredients i ara només tocaria que la fareu a casa. Animeu-vos a recuperar este granissat tradicional valencià. Fins la pròxima recepta.